I avui, concentració de l'Associació de Veïns Amics de la Valvarossa per demanar unes millors condicions per al seu barri perquè sigui més habitable i sense drogues. Els veïns han fet arribar les seues cartes amb les seues demandes per aquest 2022 a l'alcalde Joan Ribó. Nosaltres hem fet una concentració, estem fent una concentració simbòlica de cara a presentar centenars de cartes que els veïns i veïnes de la Malvarrosa han escrit a l'alcalde Joan Ribó per a expressar el que necessitem, el que volem de cara a aquest any que comença 2022. Estem portant una lluita que porta ja mesos, des del 7 d'octubre, que va fer 30 anys de la gran càrrega policial contra el barri, però espantats per la situació de degradació del barri de Malvarrosa, portem en mobilitzacions quincenals i durant l'últim trimestre de l'any passat. I ara, avui, hem arreplegat cartes dels veïns i veïnes que expressen les necessitats i les reivindicacions del nostre barri. El nostre barri està patint una situació de degradació com a conseqüència de l'augment del mercat de la droga, combinat amb la falta d'iniciativa per part de l'Ajuntament a donar respostes a les nostres necessitats. I nosaltres el que volem és una intervenció integral per al nostre barri que resolga problemes de tot tipus, estructurals. Un pla integral per a la Malvarrosa, especialment per a les Casetes Roses, que és un centre on, per desgràcia, s'acumula un nivell de degradació i de marginació elevat, i farà falta una intervenció de tipus social ampla. Això se concreta en un centre cultural en biblioteca per al nostre barri. Som pràcticament l'únic barri de València que no té biblioteca. Volem més i millors serveis públics de qualitat, educació, sanitat, però sobretot serveis socials, perquè ens fa falta. Volem que se pare el mercat especulatiu de la droga. La droga és un mercat que degrada algunes persones, fa rics a uns pocs i degrada també els nostres barris. I volem, per fi, una solució també urbanística per al nostre barri. ¿Vale? Entonces, volem una taula reivindicativa ampla. I els veïns de la Malvarrosa reunits davant la porta de l'Ajuntament de València ja han fet arribar a l'alcalde les seues cartes amb les seues demandes per a aquest 2022.